Benvinguts una setmana més al Pensat per tu. En el programa d'avui, la gent gran seran els protagonistes perquè parlarem amb la residència Ibada de Navarcles, que ens explicarà el seu nou projecte d'habitatges amb serveis. En un programa en el que també farem memòria i recordarem que aquesta setmana ha fet un any del fatídic accident de tren a Vacarisses. Parlarem també de la setmana dels drets dels infants a Manresa, però tot això serà després, com sempre, de començar el programa repassant les notícies. Manresa ha rebut el distintiu Soc Smart de la Generalitat de Catalunya, que premia l'esforç i el compromís de l'Ajuntament en l'aplicació de solucions tecnològiques innovadores per esdevenir municipis intel·ligents i l'acredita com a municipi que aposta estratègicament per la innovació tecnològica com a eina per millorar la qualitat de vida dels seus ciutadans. L'alcalde de Manresa, Valentí Junyent, i el regidor de Qualitat Urbana, Via Pública i Ciutat Intel·ligent, Josep Gili, van recollir el premi en l'acte de lliurament presidit pel conseller de Polítiques Digitals i Administració Pública, Jordi Puigneró, a la fira Smart Cities Expo World Congress. Jo diria que hi ha una aposta, un esforç i un compromís de fa alguns anys, que ara qualla amb determinats projectes. Dimecres 20 de novembre, el dimecres d'aquesta setmana, ha fet un any de l'accident de tren de Vacarisses, l'accident a la línia R4. Un accident, el de fa un any, en el que hi va perdre la vida una persona i 49 més van resultar ferides. Un any després, la investigació segueix oberta i les víctimes no han cobrat res. Des del territori es demana mesures de seguretat i comunicació sobre el tema. Des del territori segueixen demanant el pla de xoc que havia d'entrar en funcionament a principis d'estiu i que encara és una incògnita. De moment, l'acció prevista, la primera actuació prevista, és la instal·lació d'un sistema que permeti evitar col·lisions entre trens com el que es va produir el mes de febrer d'aquest any a Castellgalí. Des del territori, els ajuntaments aquests dies han seguit demanant aquestes mesures de seguretat en aquesta línia R4, una de les principals vies de comunicació des de la capital del Bages i fins a l'àrea metropolitana de Barcelona. I canviem de tema perquè aquesta setmana la Comissió Tècnica d'Envelliment Actiu i Saludable ha presentat al Palau Firal de Manresa uns pòsters i unes postals, un nou material divulgatiu adreçat a professionals del sector sanitari i social. Un material que el que pretén és sensibilitzar del bon tracte a les persones grans. Aquest material es diu Ens comprometem amb el bon tracte a les persones grans. La Comissió Tècnica d'Envelliment Actiu i Saludable ha presentat el material divulgatiu Ens comprometem amb el bon tracte a les persones grans, que té l'objectiu de sensibilitzar a totes les persones que treballen en l'àmbit social i sanitari de la importància de tractar bé a les persones grans, per tal que els professionals reflexionin i replantegin la manera en què sovint es comuniquen amb aquestes persones, un sector que de vegades tracten de manera poc respectuosa, infantilitzada o sense tenir en compte les seves necessitats. Aquest material divulgatiu que la Comissió Tècnica del PINSAP de la Catalunya Central va presentar ahir al Palau Firal de Manresa són pòsters i postals desplegables que es distribuiran en centres de salut i de l'àmbit social de les comarques de la Catalunya Central per fer-lo accessible als professionals. Que pretenen fer aquests materials després del treball de tota la comissió, diguéssim, ens basem en el fet de que entenem que el bon tracte es fonamenta en la capacitat de comunicar-se, interaccionar d'adult a adult en les persones que s'atenen, no? En aquest cas, i basant-nos en drets fonamentals com és el respecte, com és la dignitat i com és l'autonomia entesa com a capacitat de decidir i gestionar la pròpia vida. A partir d'aquí, la comissió el que va fer és identificar tot un tipus de situacions que ens trobem freqüentment en els nostres pobles, ciutats i en molts dels nostres serveis, condensar-los en 7 vinyetes que el que pretenien era donar missatges clars de lo que hauria de representar el bon tracte i la conceptualització de cada un dels punts que il·lustren aquest pòster i aquestes postals en relació a la gent gran. El material mostra amb imatges de l'estil de vinyetes de còmic situacions quotidianes de la relació entre els serveis de la salut i les persones grans en centres de salut o benestar social.
Unes il·lustracions que van acompanyades dels principis del bon tracte a les persones grans, englobats en 7 punts. Comunicar-se de forma respectuosa sense fer judicis de valor. Acompanyar aquelles situacions que comprometen el benestar de la persona sense banalitzar la seva experiència. Utilitzar un llenguatge entenedor evitant tecnicismes. Respectar l'autonomia i la participació d'acord a les preferències, interessos i desitjos de la persona. Assegurar el dret a la intimitat i la confidencialitat com a requeriments ètics indispensables en la pràctica professional i valorar l'escolta comprensiva i la creació d'un vincle de confiança com a fonaments de la praxi professional en la relació interpersonal. Aquest treball que ha fet la comissió parteix d'un exemple, que és donar a conèixer efectes visuals i de continguts el que és necessari posar, consolidar en pràctica a la societat, que no és altra cosa que respectar la dignitat de les persones grans. A l'entorn social configura molt la nostra possible o no salut. Això és el que es busca treballar. El que es busca treballar des de l'estratègia de salut en totes les polítiques, a Catalunya en diem PINSAP, Pla Interdepartamental i Intersectorial de Salut Pública, el que pretén és, a través de polítiques que es realitzen amb departaments, amb espais que no són els sanitaris habituals, tenir impacte sobre la salut de les persones. Aquest material neix de la voluntat de seguir treballant per a les persones grans. La Comissió d'Envelliment Actiu i Saludable opta per seguir treballant en la línia de la campanya nascuda al Solsonès, Tracta'm Bé, que té l'objectiu de prevenir el maltractament a la gent gran i actualment s'ha optat per ampliar la línia de treball i dirigir-la als professionals dels serveis socials i la salut. I a l'entrevista d'avui volem parlar de Navarcles, concretament d'un projecte de la Fundació IBADA. I per parlar-ne ens acompanyen a plató l'Alba Vinyes, directora dels serveis de la Fundació IBADA. Benvinguda. Gràcies. I el Josep Corrons, el president de la Fundació IBADA. Benvingut. Gràcies, benvingut. La Fundació IBADA estrena projecte Estreneu habitatges amb serveis. Què és, sí, això, senyora Alba? Doncs els habitatges amb serveis són uns habitatges, com me diu la paraula, són uns pisos que hem construït al costat de la residència de Navarcles, que seran uns pisos amb règim de lloguer, amb uns espais comuns a baix, a la planta baixa d'aquests habitatges, on donarem servei a persones més grans de 65 anys de Navarcles i de fora de Navarcles. Parlem una mica de les característiques d'aquests pisos. Quants habitatges hi haurà i quines característiques tindran cadascun d'ells? Es tracta de 21 habitatges. Hi ha 4 models d'habitatges, 3 són molt semblants, que són habitatges d'una habitació, però per que hi poguessin viure doncs, una persona o dues persones. I aquests 3 models, diguéssim, van dels 48 als 55 metres quadrats aproximadament. I llavors hi ha un altre tipus, que són de dues habitacions, que seria perquè poguessin anar a viure de 2 a 3 persones també. 21 habitatges, tots a dins un mateix edifici, ubiquem-nos, estem parlant del costat de la residència de la Fundació IBADA, a una punta de Navarcles hi ha direcció Talamanca. Exacte. Al carrer de la Creueta. Carrer de la Creueta, 51A, potser serà. No. I estem davant del Centre Cultural de Navarcles. En un punt estratègic, podríem dir, sí. del poble. Hem parlat de les característiques una mica físiques, podríem dir, d'aquests pisos. Uh-huh. Quins serveis s'hi oferiran? D'entrada, com dèiem, és un règim de lloguer, tots els pisos, i amb el que entrarà, diguéssim, amb el preu del lloguer, serà pues, l'allotjament, evidentment. Els pisos estan tots dotats d'electrodomèstics i gairebé de tot el mobiliari, també, excepte sofà o butaca del menjador, que vam pensar que millor que s'ho pogués triar la gent perquè és algo com molt més tema de confort, en aquest sentit, que es pogués triar cadascú el seu. I en l'allotjament ens hi entra, doncs, l'estada en el pis, el servei de teleassistència, o telealarma. Què més tenim dels pisos de serveis? L'utilització dels espais comuns. Exacte, l'utilització de tots els espais comuns. Això que dèiem, a la planta baixa hi tenim una sala polivalent gran, una mica per poder fer en funció del que vulguin els veïns, doncs, activitats. I tindrem també un gimnàs,
una sala d'estar, jardí, terrassa comunitària, i bé, que podran gaudir de tot plegat els veïns. Josep, podríem dir que és un model d'habitatges que va més enllà del que coneixem com a pisos tutelats? Sí, la nostra intenció és precisament donar-los quelcom diferent del que fins ara s'ha vingut considerant habitatges tutelats amb el règim de la Generalitat, que simplement especifica molt poques coses. No? Nosaltres pensem que hem d'anar més enllà i per això hi hem donat diguem tot uns espais comuns molt amplis, amb diferents zones per poder diguem, fer diferent tipus d'activitats, des d'activitats de lectura en plan tranquil fins a activitats doncs, que són més lúdiques, com poden ser doncs, bueno, festes, celebracions, coses que es puguin veure directament doncs, en grup, o sigui, partits de futbol o concerts o el que es cregui convenient, el gimnàs, que és una cosa que nosaltres entenem, el gimnàs pensat més per recuperació que pròpiament per gimnàs, amb màquines adaptades molt per gent gran, pensant en la tipologia de residents, i per això marxa una mica del que és l'estàndard, el poc estàndard que hi ha en aquests moments al mercat d'aquest tipus d'habitatges. No? Estàveu parlant, tots dos, d'aquests espais comuns. La idea és crear activitats entorn de totes les persones que vinguin a viure en aquests habitatges? Sí. Sí, sí, la intenció és, d'acord amb el que ells decideixin, evidentment això ho decidirà la comunitat de llogaters, diguem-ho així, quin tipus d'activitats volen, nosaltres els ajudarem doncs, a tirar-les endavant en la mesura del que els residents decideixin. És a dir, nosaltres entenem que aquí els que hi viuen són els que han de decidir quin tipus de coses s'hi volen fer, però està dissenyat i preparat perquè es puguin fer moltes coses diferents sense tenir cap mena de problema, no? Però ja dic, això nosaltres podem proposar coses, però en definitiva el que volem és que els propis residents siguin els que autogestionin, diguem, aquest tema d'activitats i de coses extra, fora del que és el seu propi llar, que evidentment serà la seva intimitat i tothom podrà o no participar-hi sense cap mena de problema. Estem parlant, doncs, una mica de que cadascú es podrà fer seu aquest nou habitatge, oi? Exactament. Sí, sí, evidentment és la idea. Aquesta sí, idea. És a dir, que part del que pugui fer dintre de casa seva, que evidentment cadascú ho farà com vulgui, es puguin fer coses a part per fomentar també d'alguna manera la convivència entre gent gran, que és una de les coses que quan una persona està sola en un pis pues, pot trobar a faltar, no? I a partir d'aquí pues, podrà ajustar i modular el que ell vulgui fer en cada cas. 21 habitatges amb serveis, a qui van destinats? Qui podrà entrar a viure en aquests nous pisos? Va destinats a persones majors de 65 anys, autònomes, és a dir, sense dependència, o amb una dependència lleu o moderada, que tinguin capacitat de convivència. I van destinats a gent de Navarcles específicament o seran oberts a la comarca? No, són oberts a la comarca. Sí que hem donat certament prioritat primer als veïns de Navarcles i bueno, un cop s'ha ofert amb ells, s'ha ofert a fora també, a tot el Bages, diguéssim. Estem pràcticament ja al final d'obres, després en parlarem. Per tant, la gent de Navarcles està més que assabentada d'aquests pisos. Sí, ja fa molts de dies. Hi ha demanda? Els veuen, van veient la construcció, hi ha demanda. Hi ha demanda. De fet, tenim 9 dels 21 emparaulats ja, i encara no estan acabats del tot. És a dir, que hi ha demanda. Home, hi ha en aquest sentit, no només a Navarcles o pel Bages, jo crec que la demanda és a tot arreu. Vull dir, la gent... anem canviant, les noves generacions de jubilats que vindran ja són un altre tipus de gent, amb una altra exigència, potser no amb les ganes d'anar a la residència clàssica de sempre, sinó un altre concepte de llar, ni que sigui per compartir. Clar, perquè estem parlant d'un públic diferent al que va a la residència, oi? Bueno, sí i no, perquè persones de partir de 65 anys també ens venen a la residència, però sí que et vas trobant cada vegada més que a les residències tenim gent més malalta, més cronificada, de malaltia. I molt més gran. I molt més gran. Tenim unes mitjanes d'edat de 84-86 anys a les residències. Per tant, aquí estem parlant, com ens comentaves abans, Alba, d'aquesta independència, no? I encara de valdre's per un mateix. Per un mateix. Que a la residència també tenim aquesta idea d'independència i de valdre, però certament la gent que acaba visquent a la residència, la gran majoria necessiten molt més de suport. Esteu a tocar de la residència, aquests pisos estan al costat. Compartim el jardí. Sí, estan al costat. Compartiu el jardí i podran compartir activitats també els residents dels habitatges o la idea és que sigui un espai a part? En principi la idea és que sigui un espai a part.
Ara, si en tenen moltes ganes, també parlarem amb els de la residència, a veure si ens hi volen i podrem fer coses també, perquè la idea, a part de formar una comunitat a dintre els habitatges, és participar també de la comunitat de Navarcles i obrir també els pisos a la comunitat. I com ha respost Navarcles davant d'aquest nou edifici? Molt bé, amb molt d'interès, amb ganes, i la gent està contenta que hi va de créixer també a dintre del poble. No, al moment la rebuda, tot i que la gent encara no els havia vist acabats i, com aquell que diu, estan acabats de fer, esclar, tampoc els han pogut visitar per dintre perquè durant les obres això ha sigut impossible. Per tant, farem un dia de portes obertes, que estem acabant de decidir quin dia serà, precisament per presentar-los oficialment a tot el que és la comunitat de Navarcles perquè valorin no tan sols l'aspecte exterior, que això ja ho veuen, sinó més aviat també tot el que deien de l'aspecte interior, de tot el que s'ha dissenyat a fi i efecte de portar a terme una bona activitat a dintre dels habitatges, no? Això que ara la gent no ho coneix per molt que ho hem explicat, però una cosa és explicar-ho i l'altra cosa és veure-ho. És important que la gent ho pugui veure, no? I així, tot i així, tenim algunes persones interessades que han posposat la decisió precisament a veure el que realment els hi explicàvem, com es traslladava la realitat. I com han anat aquestes obres, Josep? Perquè fa temps ja que vam conèixer la notícia, un procés d'obres sempre és llarg. Sí. Com ha anat? Molt llarg. Bueno, això és un projecte que nosaltres vam començar a gestionar l'any 2008, si fa dies d'això, Nosaltres vam fer un projecte el 2008, havíem de començar el 2010 i pràcticament un mes abans de començar l'obra vam decidir parar-ho perquè el moment econòmic en aquell moment i les perspectives doncs, no pintaven gaire bé. I ens va semblar que no era prudent embarcar-se en una obra tan important sense tenir clar què ens venia en el futur proper. No? Vam deixar passar doncs, 7 anys. L'any 2017 vam tornar a retomar el projecte, el mateix projecte, amb unes petites modificacions que vam fer, perquè clar, sobre la marxa vas veient coses i vas aplicant coses noves, no? I bueno, vam començar les obres el març-abril del 2017 i hem acabat ara. Penso que relativament, per ser una obra gran, sí. Déu-n'hi-do. Sí, bueno, també és una obra que sobre la marxa també hem anat introduint modificacions que hem anat veient sobre la marxa, i això tampoc, diguem, facilita la rapidesa de res, no? També teníem clar que no volíem que fos una cosa molt ràpida, sinó que volíem que fos una cosa ben feta, i això, doncs, bueno, té, diguem, unes hipoteques de temps que les has d'assumir, i tampoc passa res perquè no hi havia una urgència per obrir una data determinada, no? Vam preferir més... diguem, deixar una mica el tema de temps i anar més per un tema, diguem, de fer les coses bé i que tot el que volíem fer acabés podent ser una realitat, no? I ens sembla que ho hem aconseguit. Per tant, un projecte que ha estat gestat des de fa ja molts anys i que ja està a punt d'acabar. Sí. Podem dir que és un dels nous projectes de la Fundació Ibada, però en quin moment està la Fundació i les residències, Josep? Bueno, nosaltres, la veritat és que estem molt contents, com ja sabeu, tenim dues residències, una a Valga i una a Castellgalí, que sortosament doncs, estan funcionant molt bé. Nosaltres volíem marxar una mica del que és el món de les residències, pel que ha comentat l'Alba, que allà hi ha un target de persones molt determinat i, per tant, ens semblava que havíem, per complir els nostres objectius, havíem d'anar a donar solucions a un altre target de gent gran, però no tan gran, i d'aquí va venir doncs, que ens decidissin per això. Paral·lelament també doncs, tenim el servei d'ajuda a domicili, que això també ens permet donar serveis als propis pisos si algú ho necessita o ho demana en un moment determinat, i en general doncs, a d'altra gent doncs, que necessita una ajuda i que viu a casa seva. No? Per tant, estem intentant d'alguna doncs, manera tocar tots els aspectes de l'ajuda a la dependència de la gent gran en funció dels targets doncs, que van des de 65 fins a 100 anys. I espera't. I espera't. Estem aquí, per tant, nosaltres estem molt contents i anem pensant, anem rumiant d'altres coses, a veure si el futur doncs, es poden tirar endavant o no. Unes necessitats que, com comentaves abans, Alba, van canviant amb el pas del temps. Mm-hmm. És important també anar-se adaptant a aquests nous canvis, sí, oi? Sí, sí. T'has d'adaptar per força. És a dir, nosaltres podem pensar el que vulguem, però la realitat és la que és, i al final has d'intentar fer un exercici de valorar no tan sols el present, sinó també quin és el futur immediat i quines necessitats has d'intentar cobrir en un futur immediat, que mai és ràpid, perquè, és clar, les decisions, això mateix que comentava, doncs han passat 10 anys. Esperem que un altre projecte no duri 10 anys, sinó que els pugui fer amb més rapidesa, no? Però, evidentment, t'has d'anar cada dia que passa, t'has d'anar evolucionant i mirant, doncs, una mica què et demana la gent i què és el que tu pots fer dintre dels paràmetres que, evidentment, siguin de sostenibilitat tant econòmica com de tots els tipus, perquè, si no, no és viable, no? Però, bueno, fins aquí estem contents, molt contents.
Fundació Ibada, amb les seves residències que van avançant i adaptant-se als nous temps, ara amb aquest nou projecte que ja està a punt de veure la llum, aquests 21 habitatges amb serveis situats al costat de la residència d'Ona Barclays, que seguirem ben de prop a veure quan es poden ja estrenar. Alba Vinyes, directora dels serveis de la Fundació Ibada, i Josep Corrons, president de la Fundació, moltes gràcies per venir avui aquí al Pensat per tu a explicar-nos aquest nou projecte i que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies per cuidar-nos. Fins una altra. Merci. I nosaltres seguim endavant amb el programa i dels més grans passem als més menuts de la casa i ens volem fixar amb la Setmana dels Drets dels Infants i amb com l'ha viscut la capital del Bages. Concretament ens fixarem amb el seu acte central, la seva escenificació del manifest aquesta setmana al Saló de Sessions de l'Ajuntament de Manresa. Manresa ha celebrat aquest dimecres l'acte central de la Setmana dels Drets dels Infants, amb un acte al Saló de Sessions de l'Ajuntament, on nens i nenes de 5 anys de les escoles Puig Berenguer i FEDAC han realitzat l'escenificació del manifest commemoratiu dels drets dels infants, dedicat aquest any al respecte. L'acte va comptar amb la presència de l'alcalde de Manresa, Valentí Junyent, la regidora d'Infància, Joventut i Gent Gran, Rosa Ortega, i la regidora d'Acció i Inclusió Social, Mariona Oms, en un dia en què el Saló de Sessions de l'Ajuntament de Manresa es va omplir de gom a gom de nens, nenes i mestres. A través del conte del Quadradet, els alumnes han treballat aquestes setmanes al respecte a la diferència i l'han escenificat en l'acte de dimecres, que va finalitzar amb la interpretació de la cançó Viure amb respecte, creada especialment per aquesta edició d'enguany de la Setmana dels Drets dels Infants, que arriba a la seva 9a edició. Em sembla que no m'equivoco si dic que tant l'alcalde, el Valentí Junyent, com la Mariona Oms, com jo mateixa, estem molt contents que sigueu aquí avui. Sabeu per què estem contents? Perquè en aquesta sala normalment sempre hi ha persones grans. No hi ha nens i nenes com vosaltres. I avui per nosaltres és un dia molt especial, és un dia de festa. Al finalitzar hi va haver animació a la plaça Major i a partir de 5:45 de la tarda la façana de l'Ajuntament de Manresa es va il·luminar de color blau. Amb aquesta acció, el consistori manresà se suma a la proposta a nivell mundial d'UNICEF d'il·luminar edificis emblemàtics per commemorar el 30è aniversari de la Convenció sobre els Drets dels Infants per part de les Nacions Unides, celebrada el 20 de novembre de 1989. Les activitats de la Setmana dels Drets dels Infants a Manresa acabaran aquest dissabte. Els actes de la Setmana dels Drets dels Infants a la capital del Bages acabaran aquest cap de setmana. I nosaltres volem acabar el programa d'avui amb aquestes imatges. Ja ho veuen, imatges de neu, imatges del Port del Comte. I és que l'estació d'esquí del Port del Comte es prepara per obrir portes pel pont de la Puríssima, pel pont de desembre. Obriran la primera setmana del mes de desembre i, per tant, aquesta estació del municipi de la Coma i la Pedra, aquests dies, últims detalls per aquesta obertura. En una temporada en què l'estació d'esquí ha ampliat els canons de producció de neu de baix consum i ha adquirit una nova màquina llevaneu que els permetrà poder tenir neta la zona de restauració. La previsió de l'estació d'esquí del Port del Comte és allargar temporada fins per Setmana Santa, tenint així 4 mesos de temporada en els que es preveu rebre uns 90.000 esquiadors. Això, però, com sempre, dependrà de les condicions meteorològiques i de l'hivern que ens depari. Nosaltres volem acomiadar el programa aquesta setmana amb aquestes imatges de neu, desitjant a tots els esquiadors i esquiadores que es vagin posant a punt per aquesta temporada. Nosaltres hi tornarem aquí, la setmana.